Bueno, bona tarda a tothom. Perdoneu que arribem uns minutets tard. Doncs estem aquest cinquè consell del mandat aquí a la Clota. Més o menys tenim una assistència similar a la d'altres edicions, potser una miqueta més. Està molt bé. I bueno, bàsicament parlarem de diferents temes que han anat sortint ja a tots els consells. Bueno, com deia, estem al cinquè i hi ha qüestions que doncs, ja hem estat tractant diverses vegades. Farem primer un punt d'informació i retorn de les actuacions realitzades i previstes al barri, o sigui, realitzades des de l'últim Consell de Barri i doncs, previstes abans del proper. Sobretot, hi ha més coses, però sobretot parlarem del tema de l'hort del Marcel·lí i la normativa d'edificació de Clota Conservació. ¿Vale? Bueno, també hi haurà altres temes més curts, però són això, temes que han sortit a altres consells i que us expliquem una mica fins on puguem, no? Doncs, com s'estan desenvolupant. Tindrem també un punt específic per aquesta presentació que tinc aquí al darrere, que és el projecte d'arranjament i millora de carrers de la Clota, un tema que hem estat parlant a fons doncs amb els veïns i que avui doncs, us explicarem el retorn. Un punt específic de neteja i manteniment al barri, que és una qüestió que també, doncs, si sou assidus als consells, veureu que surt doncs, moltes vegades. I al final, doncs, el torn obert de paraules, on podrem donar resposta a tots aquells temes que no estiguin en aquest ordre del dia i que ens entreu, no? Doncs, per escrit, no? Aquí a l'entrada teniu els formularis per fer-ho. Com sabeu, no? Doncs aquest ordre del dia es consensua i es treballa amb la comissió de seguiment, no? De quins temes s'han de parlar al Consell de Barri, doncs és una qüestió que es decideix conjuntament amb la comissió de seguiment, que està formada per l'Ajuntament, però sobretot per diferents entitats del barri, i a partir d'aquí, no, doncs tots els temes són benvinguts, no, al torn obert de paraules. Però primer, no, doncs comencem amb els temes doncs més del dia a dia d'arranjaments i de qüestions que ja estan en marxa. M'acompanyen l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent, que serà qui expliqui ara mateix, no, aquests temes d'informació i retorn, i també, no, doncs estan el Víctor Valls, que és el conseller de barri de la Clota, i el Pau González, que és el conseller tècnic. Jo els presento a cada consell de barri, o sigui, ja sé que molts doncs ja els coneixeu, però els presento a cada consell. I també tenim a la Cecília, que doncs, la coneixeu més també per continuïtat, que és la vostra tècnica de barri. Doncs, si et sembla, Eduard, comences... Sí? Vale. Doncs vinga. Gràcies. Gràcies, bona tarda. Gràcies per ser-hi. Sempre és un goig petar-la en este barri. Jo crec que és el Consell de Barri on tenim més percentatge de veïns que participen. Sabem, és un barri petit, estem en un dels barris més petits de la ciutat, però estic convençut de que és dels més participatius. Això és evident avui també. Bueno, un dels temes d'informació que teníem era sobre l'estat dels horts d'en Marcel·lí. Com sabeu, ja fa uns mesos el senyor Marcel·lí doncs, ja no s'hi troba entre nosaltres i bueno, aquells horts han deixat de tenir activitat, la que tenien darrerament, que era doncs, la cura per part del Marcel·lí i d'alguna gent que l'acompanyava, doncs ara ja porta uns mesos que no es fa. Nosaltres preocupats també perquè aquest espai no tingui ara un mal ús i per poder donar continuïtat en precari, perquè com sabeu allò forma part del que serà el parc central de la Clota en el seu dia, per la part de reordenació, doncs de manera precària per poder-li donar continuïtat a aquells usos que ja tenia l'horts, estem procurant, doncs, bueno, hem procurat
també per la iniciativa personal d'un grup de joves d'aquí dels barris, sobretot del barri d'Horta, que ens demanen poder fer ús d'aquell espai i nosaltres hem vist bé poder facilitar aquest ús. Estem a les beceroles d'això, hem de tancar amb ells un acord d'usos d'aquest espai. Avui mateix, des de divendres està un cartell a la porta d'accés que posa espai municipal, també de manera preventiva perquè no sigui ocupat. Hem tingut alguna sonada en aquest sentit, una possibilitat de que fos ocupats en aquests darrers dies. Per sort no ha sigut així. I pensem també que amb la identificació de l'espai com a espai municipal, això també relaxarà les possibilitats. La intenció és entrar de seguida amb un petit projecte per a condicionar els seus usos, que en quant el tinguem a disposició us el presentarem a la comissió de seguiment o al proper Consell de Barri. Segur que ja el podrem presentar també. I el que volem és que aquesta gent es presenti un projecte participatiu també, que pugui comptar amb el barri, que pugui comptar amb les escoles a l'entorn, que sigui un espai comunitari i que el que pretengui és això, mantenir els seus usos fins a que s'integrin aquests en el futur parc central de la Clota. És només aquesta informació perquè coneguéssiu com estava ara aquesta peça, que sé que a molts de nosaltres ens havia preocupat què passaria després de faltar en Marcelí. Marc, alguna cosa més? Comento el de la normativa. Sí. A veure, alguna qüestió més? Vosaltres demanàveu informació de referència a la normativa d'edificació de PEMO a l'àmbit de conservació, el que afecta, sabeu, a les plantes baixes, que requereix aquesta alçada dels 3,70, dels 3,70 metres. A veure, així és com es va regular el seu moment quan es va aprovar, diguem-ne, a nivell urbanístic. Hem fet consultes als serveis d'urbanisme per intentar buscar eines de poder adaptar o ajustar o poder trobar una solució de tipus administrativa que no fos, diguem-ne, important o potent a nivell de tramitació per buscar alguna esquerda que ho pogués solventar, però no la tenim, no la tenim. Hauríem de fer un canvi dins el que és el propi planejament que es va fer al seu moment, fer una correcció en aquesta línia. Pel camí, durant aquests últims anys, s'han donat llicències en aquesta línia i s'han tingut que fer amb aquesta alçada, i hauríem d'anar a parar aquesta eina urbanística. Fer-ho d'una altra manera podria provocar un agravi comparatiu als que ja se'ls va condicionar d'aquesta manera. No trobem solució. Vull dir que l'única és la del canvi de planejament, en una cosa tan de detall com és aquest, però que evidentment no va ser encertat, però és el que tenim ara. Vull dir, perquè en tot cas ho acabem de revisar i rumiar, perquè dins del barri, que també us volia informar, sabeu que tenim altres projectes urbanístics que estem movent a nivell de la vessant més de reordenació i clar, ara la prioritat la tenim més concentrada en aquest entorn. Però en referència a això només puc dir el que estic dient. Després un parell de qüestions més. En referència precisament a l'apartat de la vessant de reordenació, sabeu que estem parlant de l'àmbit que està per desenvolupar urbanísticament a la Clota darrere de l'edifici que es va fer ja fa uns anys del Patronat Municipal de l'Habitatge. Tot aquell àmbit s'està treballant per reajustar com han de ser, inclús les alçades que han de tenir els edificis que hi van darrere. Amb l'associació de veïns ja vam fer un parell de sentades per situar una mica les condicions. Només informar que ho estem acabant de concretar, i la nostra idea seria, durant la primera quinzena del mes que ve de desembre, poder tenir una altra sentada a nivell d'associació de veïns i a l'associació de veïns que consideri l'obertura o no d'aquesta trobada, per deixar també si hi ha gent més interessada sobre el tema, perquè us faríem ja una proposta més acotada en el marc i en el concepte del que es va parlar en aquell moment, que més o menys ja ho vam consensuar, però que sí que seria com una mica l'última trobada així de compartir la informació per intentar començar a tramitar tot això durant el primer trimestre de l'any que ve. Ho dic perquè així podria començar a anar a caminar, en el sentit de que intentaríem, abans de l'estiu de l'any que ve, l'aprovació definitiva d'aquesta vessant d'aquí, i amb això poder impulsar després de l'estiu
el que és la modificació de PGM de la cantonada, diguem-ne, amb Lisboa, on hi havia la previsió de l'edifici més alt, de baixa més 12, que també l'estem revisant. No sé si m'explico, però és una mica el calendari que podríem tenir de treball amb vosaltres, i aprofitant també que hi haguessin consells de barri, doncs ho aniríem també compartint en foro de consell de barri, però faríem aquestes trobades. I després també, per últim, comentar que s'ha posat en marxa el concurs per part del Patronat Municipal de l'Habitatge de la construcció de la segona peça, diguem-ne, d'habitatge públic, que va a continuació del que ja està construït pel propi Patronat Municipal de l'Habitatge, el que dona, diguem-ne, el que ve a trepitjar el camp de futbol actual. Aquest està en marxa la licitació, enfocada perquè siguin cooperatives les promotores d'aquesta construcció, i preveiem que la primavera de l'any que ve es pugui ja adjudicar el resultat del concurs, que ja sapiguem qui és l'operador que el pot desenvolupar, seran unes 150 vivendes, i amb aquesta agenda també, a partir d'aquí, l'adjudicatari d'això pues, començaria a preparar projecte i podríem tenir a finals de l'any que ve les llicències per construir. És a dir, que si anem treballant amb aquesta línia, la vessant de la nova ordenació podria començar a tenir, diguem-ne, moviment a partir de finals del 18 i en endavant amb el que queda de mandat. No? I bàsicament aquestes seran les qüestions així més puntuals des de l'última vegada que ens vam veure. Passem al punt 2. Sí, aquí sobre el punt 1. No, si us sembla, abans de passar al punt 2 fem un petit torn. Són temes, són temes concretets, però sí, fem un... Espera un moment. No, espera, ja n'hi ha un, però... Agafem paraules sobre aquestes qüestions que hem parlat ara, després hi haurà oportunitat de qualsevol altre tema que vulgueu comentar que pugui sortir. Ara hem comprès sobre els punts que hem parlat. Sí, jo volia comentar sobre la normativa d'edificació. Per mi no és una bona resposta la que ens has donat, perquè agravi comparatiu serà al final de quan ja les cases estiguin noves, veurem el que estan sortint. I llavors dius, ha de som a temps encara a rectificar, que hi ha hagut 2 o 3 cases que sí que s'han hagut d'ajustar aquesta normativa, vale, ja estan fetes, però a partir d'ara fem-les ben fetes. Un habitatge unifamiliar que no té possibilitat de tenir planta comercial a planta baixa, és absurd tenir 3,70 d'alçada. És completament erroni. Vull dir, hi ha molts motius per considerar-ho això. I si en aquell moment es van equivocar els tècnics redactors del projecte, pues que rectifiquin, que es faci una esmena. Jo penso que no s'ha de fer una modificació de planejament, perquè no toca planejament, toca normativa d'edificació. I, per tant, aquesta resposta que ens has donat, per mi, no és bona. No és bona i continuarem demanant-ho perquè ja portem 6 anys demanant que es canviï i no hi ha manera de tirar-ho endavant. L'antic consistori també s'ho va mirar i va arribar a la mateixa conclusió. Tan difícil és canviar les coses quan estan mal fetes. No sé, jo penso que hi ha altres veïns que també poden opinar. Perquè ho hem patit a la pell... I és absurd el que s'està fent. Sistema a la clota conservació és per conservar el tipus d'edificació que sigui bastant uniforme, amable, que sigui pues, això de conservació. Quan et demanes una alçada de 3,70 o de 4,20, ja dius, bueno, i això en un espai com el de la clota té sentit? Jo penso que no. Ja, bueno, arriba. Que, bueno, sobre el tema, sí, jo sóc afectada, ja ho sabeu, en el moment, clar, a toro passat, si d'aquí 2 anys, o sigui, es modifica, és el que diem, els desastres ja estaran fets, perquè els carrers estrets, com el passatge Feliu, obligar-te a fer alçades interiors de 3,70 a 4,20, interiors, això vol dir que exteriors ens anem a plantes baixes, això només... I, a més, per temes de sostenibilitat, o sigui, has de complir 1.000 normatives de solar, que supercontenta de fer-ho, però si m'estàs fent fer un... O sigui,
de posar calefacció per un espai on amb 4-20 de sostre escalfa, vull dir, bueno, és evident que no és gens sostenible. Això per una banda. I del sort d'en Marcelí, també bueno, que tingueu en compte, que ja ho heu dit, que obrireu, però que a la Clota sí que també hi ha veïns que ens han fet arribar, no? Que aquí potser n'hi ha algun, de que els agradaria participar en aquest projecte. Vull dir que sí que encara que nosaltres és veritat que no tenim una massa social de gestió perquè puguin sortir projectes així, bueno, amb cara i ulls, però sí que tenim gent que potser s'apuntaria a aquests, bueno, potser ja a nivell de, bueno, per començar a parlar del tema, i que si també ens feu arribar alguna adreça per poder adreçar veïns que vulguin participar, doncs també estaria bé. I res, ja està. No, jo, o sigui, estem totalment d'acord que és un criteri que en el seu dia es va adoptar i que, doncs, bueno, vull dir, sabran per què es va adoptar, però jo trobo que no té massa sentit la qüestió. O sigui, estem totalment d'acord en això. Com arreglar-ho? Doncs és una modificació de pla general. No ens donen una altra solució tècnica per arreglar-ho. O sigui, cal, si volem sortir d'aquí, cal fer una modificació. L'engeguem, no? Però això és una qüestió, ja ho sabeu, que triga. Estem buscant si hi ha alguna altra solució paral·lela, petita, però de moment, doncs, els tècnics no han trobat la forma de recular en aquesta normativa que ja està escrita, en vigor, aprovada i etcètera. Ho coneixeu molt bé. Per tant, compartim el criteri, la manera d'arreglar-ho, doncs, fins ara la que ens donen tècnicament és aquesta. Si això, doncs, jurídicament és el que s'ha de fer, doncs fem-ho, però trigarà. Clar, és això. Doncs... Hem consultat l'existència d'aquest informe amb les persones responsables de l'agència en aquell moment. Ens han dit que desconeixen la seva existència, que sí que coneixien les dificultats perquè eren coneixedores dels que les persones que ja s'han hagut d'ajustar a aquest 370, i el que diu la regidora, ara no hem trobat encara l'instrument més enllà d'una modificació de planejament. No sé quin instrument, si seria la pròpia PMU, una modificació de la PMU o una altra. Deixeu-nos que intentem veure si hi ha alguna possibilitat més o si es pot incorporar alguna esmena en algun lloc. Ho estudiarem més a fons. Ara el que hem vist és a veure si existia aquesta informació prèvia que havia permès en algun moment salvar-lo. El que ens diuen és que no, que eren coneixedors de les dificultats i que tothom fins ara s'ha hagut d'adaptar a la norma existent. I, per tant, insistirem en això. Sí, presenta els dos, si vols. Us presento a la Neus, que és la responsable de BIMSA pel districte de la Meritxell, no? Dic bé el nom, eh? Que és l'arquitecte que ens ha dibuixat, diguem-ne, la proposta dels arranjaments als carrers. Els cedeixo la paraula. Bueno, pels que no ens coneixem, jo sóc Neus Remolà, tal com deia l'Eduard, sóc arquitecte i treballo a BIMSA, que BIMSA és l'empresa municipal, no sé si la coneixeu, que gestiona projectes i obres per part de l'Ajuntament. Val? Llavors, des del districte ens va arribar aquesta petició, no?, d'estudiar la reurbanització i arranjament del barri de la Clota. Llavors vam fer una recol·lecta amb totes les peticions veïnals, vam començar a treballar diversos projectes i ara, bueno, des de ja fa uns mesos, s'han estat treballant un que compleixi amb totes les demandes que ens heu fet. Val? Llavors, nosaltres hem anat treballant conjuntament amb l'Associació de Veïns, doncs, aquest projecte, que ara mateix es troba en fase d'avantprojecte. Val? És a dir, s'estan traduint totes les vostres peticions en dibuixos per després que hi hagi un projecte executiu perquè després es pugui licitar l'obra i construir.
Llavors, ara us passaré a la Meritxell Naranja, que també és arquitecta i que és la persona encarregada de redactar aquest projecte, que bueno, us especificarà exactament en cada carrer com s'està aplicant les vostres demandes. Bé, bona nit. Disculpeu que he arribat el més aviat que he pogut. A veure, potser passem a situar-nos. El projecte d'arranjament del carrer Capcir, el carrer Amor, una part, la part alta del carrer Feliu, el carrer Alarcón i el carrer Gabragança. Potser passem una mica directament. Aquest és tot l'àmbit de la Clota i els trams concrets dels carrers dels que jo estic fent el projecte de reurbanització. Bé, aquí hi ha una recollida de les peticions que veu fer els veïns, que suposo que coneixeu, però en tot cas, si ho puc, tinc temps de llegir una mica sí, ràpid? Sí, sí. Va, unes més genèriques. Però ho veieu bé, no, des d'allà? Bueno, no, el text no, ara. No hi ha qui el llegeixi, però les imatges sí, no? Vale. Ah, ja. Bueno, evidentment doncs, que aquests carrers passessin a tenir prioritat als vianants, que la circulació dels cotxes doncs, fos al màxim delimitada i restringida i controlada perquè això dona prioritat als vianants, les màximes zones d'aparcament dintre de la normativa aplicable, que evidentment hi haguessin més arbres, més verd, que es multipliqués doncs, tot l'arbrat, espais d'estada, evidentment la renovació de totes les instal·lacions, la xarxa clavaram que encara no s'ha canviat i evidentment tot això comporta un acabat i una pavimentació i nou equipament urbà. Hi havia coses més concretes, bueno, algunes de les quals doncs, s'han pogut aplicar, altres per normativa no es poden aplicar. Que són aquests elements, que les entrades al barri fossin més restringides, les zones verdes d'aparcament i prioritats en alguns aspectes. Vas una mica ràpid. Aquests tornen a ser els àmbits, la part alta del passatge Feliu, carrer Amor, carrer Capcir, tot el carrer Alarcón i el carrer Bragança. Cadascun d'ells són de característiques diferents i cadascun també requerirà intervencions diferents, una mica perquè el conjunt doncs, vagi del barri doncs, vagi adquirint les qualitats similars. Aquí hi ha un estudi, una anàlisi de l'estat actual de l'aparcament. Aquest és l'aparcament que s'ocupa de manera normativa i de manera no normativa, diguem-ne. I aquest és l'aparcament que la proposta permet de manera normativa. Veureu que a l'interior del barri, evidentment, per una qüestió de dimensions i de això, la normativa que regeix el sistema d'aparcament, doncs hi ha uns canvis en totes aquestes mesures d'aparcament que sí que han portat a recol·locar les places existents en altres àmbits propers al barri. A l'arbrat existent també una anàlisi que inclou, es veu molt lleu, tota la part verda de tot l'interior de la parcel·la, evidentment que és la que predomina al barri. I aquesta seria els arbres privats. I aquí, si veieu, hi ha un increment considerable de tot l'arbrat que s'incorpora a tots els carrers. Això són els plans que ara parlàvem, el pla de millora urbana, és una mica d'informació, l'estat actual del barri i amb les edificacions que preveu el pla de millora urbana, els àmbits de la proposta, que evidentment la proposta ha de casar l'estat actual dels carrers amb aquest futur previst en el pla de millora urbana i en el, si no m'equivoco, ah no, perdoneu, però em pensava que hi havia, doncs ha de casar aquest moment actual dels carrers, però ja jo el que he tingut en compte és aquest futur, doncs coses com el que passarà en l'actual carrer Bragança, que passa a ser més ample, o com es creu aquest carrer Bragança amb el carrer Alarcón, o en canvi el carrer Capcir, o Amor, doncs, que no es veuen afectats pels canvis d'aquest pla de millora urbana. Fotos de l'estat actual que coneixeu perfectament i la proposta. Una mica d'on surt la proposta, no? I us llegeixo una mica això, que és el que
porta al final a la solució que jo proposo. Evidentment, hi ha unes prescripcions prèvies, independentment de la zona de la ciutat on es treballi, que és l'aplicació de la normativa i l'aplicació i respondre a les característiques d'urbanització de la resta dels carrers de la ciutat. Però al mateix temps cal que mantingui i potenciï les virtuts i singularitats del barri de la Clota. Evidentment és un barri amb grans qualitats i que el projecte el que intenta és posar en valor i al mateix temps una urbanització semblant a la de la resta de la ciutat. Les seves característiques singulars i les reduïdes dimensions d'alguns vials tenen una repercussió en les dimensions dels vials destinats a circulació, o sigui, clar, les característiques especials també condicionen la solució a la que després es pot arribar. Els espais destinats a vianants i la relació entre aquests espais de vianants i la circulació. Evidentment, la dimensió d'aquests carrers fa que la convivència entre cotxes i vianants tingui unes singularitats especials que s'han de tenir en compte i que són diferents a cada lloc de la ciutat, i aquí a la Clota són característiques per aquestes petites dimensions. Els materials. Els materials de la nova urbanització han de permetre el pas de vehicles, han de garantir l'accessibilitat dels vianants, això vol dir que han de ser a nivell, han de ser plans i han de permetre la circulació còmode i accessible per tots els vianants, i han de permetre que també la nova col·locació de totes les instal·lacions soterrades. Per tant, això també definirà una mica el material a escollir per la proposta. L'ubicació dels aparcaments. Els espais destinats a aparcaments han de complir dimensions mínimes, o sigui, la nova urbanització obliga que els aparcaments vinguin determinats per la normativa que s'aplica i les dimensions que han de tenir les places d'aparcament, la relació que han de tenir entre elles, les distàncies que han de tenir amb el vial rodat, l'espai de pas lateral que han de deixar per pas del vianants, etc. Que és el que diu el segon punt, han de respectar i permetre el compliment de la normativa d'accessibilitat. I pel que fa als espais verds i d'estada, també han de ser compatibles amb el pas de vehicles, o sigui, la intenció és de posar el màxim verd possible, però això s'ha de fer compatible amb la circulació tant de vehicles com de vianants, el segon punt, per tant han de mantenir i han de permetre l'accessibilitat de tots els recorreguts de vianants i a més han de permetre un fàcil i sostenible manteniment, o sigui, han de perdurar en el temps. Amb aquestes idees i amb els objectius de l'actuació, que és el que una mica ja us he parlat abans, que és la reorganitzar i renovar el conjunt de l'espai públic en l'àmbit en el que s'actua. Amb un nou paviment, uns nous elements i nou mobiliari urbà i un increment del verd, dels arbres i del verd en superfície i d'espais d'estada. Millorar els serveis i les instal·lacions existents, evidentment, que això vol dir tota la xarxa enllumenat, electricitat, el soterrament de totes les línies aèries, l'eliminació al màxim de tots els pals de línies aèries, la renovació i millora de tota la recollida d'aigües i xarxa de clavegram i, evidentment, tot l'arbrat que s'incorpori que tingui el rec que necessita. I, a més, millorar l'accessibilitat amb la creació d'aquells carrers siguin de plataforma única, o sigui, al mateix nivell pels vianants que pels cotxes, això sempre donant la prioritat als vianants. És el punt primer de mantenir la circulació, però restringir-la al màxim i acotar-la al màxim perquè la prioritat en tots els vials sigui pels vianants. I, evidentment, això també comporta la millora en la planeïtat del paviment i l'eliminació d'obstacles i garantir l'accessibilitat. Això estaria lligat amb el tipus de material a triar, són tot cadenes d'elements que es van lligant. Per arribar a la proposta, que la proposta el que proposa és això, en aquests carrers d'intervenció, una plataforma única, o sigui, tota una superfície en un mateix nivell, voreres i pas de cotxes, o sigui, no hi ha voreres, sinó que és el pas de vianants i la circulació dels cotxes rodada, és tot al mateix nivell, màximes zones d'aparcament complint totes les normatives d'urbanització i garantint l'accessibilitat i el pas de vehicles, de serveis i d'emergències, això que us deia, intentar encabir en aquests carrers les màximes zones d'aparcament per seguir disposant d'aquestes, però evidentment la nova urbanització comporta adaptar-les a la normativa, que això beneficia a tots i a tothom, i per tant en aquest cas comporta reduir algun nombre de places en aquest àmbit concret per buscar-ne d'alternatives en l'àmbit més proper.
la resta d'espai disponible, el que no és de circulació rodada, que no és concreta per vianants, en els espais que s'eixamplen una mica més, es pot destinar a zones verdes, a zones arbrades i espai més d'estada, amb ubicació de bancs i zones d'ombra. I que tot això es faci, a mi em semblava que una de les coses boniques que té el barri, no, és aquesta, bueno, com tots els barris, de fet, tot l'urbanisme a la ciutat, és diversitat d'elements, però que a la mida del carrer també ajudaven aquí que triéssim un sol i únic material per fer la pavimentació tant dels espais de la circulació rodada com de la circulació de vianants. No diferenciar, o sigui, unificar amb un sol material els espais que destinats als vianants dels que van als cotxes ajuda a la sensació d'amplitud dels carrers i sobretot de domini dels vianants per sobre de la circulació rodada i de que el carrer sigui tot d'utilització, al ser un sol nivell i a més un sol material, aquesta sensació d'amplitud i d'eixamplament dels carrers, que és el que crec que necessiten. I a més això fer-ho amb un material comú a la resta d'espais de la ciutat, com és la llamborda de formigó. Bueno, jo crec que això és una mica és repetitiu del que us he estat explicant, eh? O sigui, la plataforma única amb el compliment de normativa de les mides que es necessiten per pas de vianants, que és una vorera accessible d'un metro i mig, com a mínim, en tots els carrers, i un metre d'amplada en l'altre lateral. Les màximes zones d'aparcament, això també és dintre del compliment de tota la normativa de bombers, d'emergència, etc., intentar col·locar el màxim nombre d'aparcaments, les zones verdes, una mica el que ja us he dit, i el material unitari, que aquest que el que jo proposo és aquest material molt utilitzat a la resta de la ciutat i molt adient per aquests petits carrers, tant per la col·locació com per les característiques del carrer, que és la llamborda de formigó, que és una peça petita, de molta junta, que dona una textura, o sigui, una planeïtat perfecta en el carrer, però al mateix temps, doncs, com que és una peça petita i té molta junta, li dona un gra petit, em sembla també adient això, i a més és un material que tant serveix per la circulació de vianants com per la circulació de cotxes. I, bueno, per tant, una combinació d'aquesta llamborda en les zones de vianants, en les zones de cotxes, combinada amb els espais verds, és el que acaba donant la proposta, adaptada, evidentment, a les dimensions dels carrers i, evidentment, la renovació de les instal·lacions. Aquí hi ha la proposta, que a una escala potser podem carrer a carrer, no? Aquesta seria un exemple de la proposta per al carrer Capcir, on si veieu... Això, tens un punter aquí. És aquest? És això? No és això? Vale. Aquí seria una secció tipus on veieu que, o sigui, per mi el prioritari era, evidentment, adaptar al carrer al compliment de totes les normatives. La normativa obliga a una amplada mínima d'espai per circulació i a una amplada mínima de voreres laterals. A partir d'aquí hi havia una altra petició, que és la de col·locar el màxim d'aparcaments i al mateix temps també guanyar marbrat, no? Llavors jo el que intento és que si unifiquem aquesta franja del que és l'arbrat amb les zones d'aparcament, podem complir la normativa deixant una vorera d'un metre en un lateral, una vorera d'un metre i mig en l'altre en lateral, i aquesta franja intermitja entre els cotxes i els vianants, que és ocupada per espais verds o zones d'aparcament i que s'adapta a més deixant lliure les entrades als diferents aparcaments als habitatges, on hi hagi d'haver un gual, doncs permet. Per tant, al final la proposta és aquesta, doncs, intentant unificar tot el que és el verd amb les zones d'aparcament, apareix aquesta franja qualificada en el carrer, doncs, que permet. A més, l'altra cosa és col·locar els arbres en les zones on ja teniu més espai verd, més verd interior, de l'interior de les finques, perquè jo això crec que sumar el verd privat amb el verd que hi ha al carrer
el que fa és, no és 1 més 1, sinó que fa 3 o fa 4 o fa 5, perquè suma masses de verd i crea com un ambient on els arbres ja no són un el que hi ha al carrer, sinó que a més gaudim de la suma del verd del privat, no? Aquelles fulles que cauen cap a fora, les branques d'uns s'ajunten amb els altres i les masses d'arbres ja no és una filera d'arbres al carrer, sinó que és l'efecte real, és com d'una massa de verd que domina més aquesta zona. Igualment, agrupar els aparcaments, en lloc de posar un arbre, un cotxe, un arbre, un cotxe, per exemple, que seria una opció, agrupar tots els aparcaments possibles, complint la normativa i permetent l'entrada als garatxos que hi ha, fa que en el moment que ho desitgeu, si es retiren aquests cotxes, l'amplada del carrer és tota l'amplada del carrer i es disposa d'un espai lliure molt més ampli. Com la idea meva era que, evidentment, el carrer és un element lineal, però intentar aconseguir el màxim eixamplament possible, fos real, fos sensorial, no? I en el moment en què un treu tots els cotxes d'aquí, doncs hi ha tota l'amplada del carrer que es pot utilitzar per festes, que es pot utilitzar per festes o per altres activitats diferents. O sigui, de la mateixa manera que agrupar els arbres multiplica, treure els cotxes també multiplica, l'ús, i aquesta és la idea que aplicada a tots els carrers, amb la mesura que la normativa ho permet, amb més o amb menys, doncs la proposta presenta. Aquí també veieu una mica la idea de la textura, de que això és la idea, que és tot és llamborda de formigó, però per l'espai rodat, i el que proposo és que la llamborda tingui una junta més ampla, de manera que és el mateix material, a la vista es veu tot unificat, però es diferencia fàcilment l'espai destinat als cotxes de l'espai a les persones. Al mateix temps, també els escocells dels arbres, veureu també en el carrer Alarcón, intento que siguin el màxim de grans possible, inclús que de manera com a forma invadeixin el carrer destinat als cotxes. Això és només un efecte òptic perquè el carrer, perquè es pugui eixamplar al màxim l'espai del carrer. En realitat, els cotxes, evidentment, circularan per aquí i això només és un canvi amb la col·locació del material, però la realitat també fa que, al veure, són elements dissuasoris que faran que la intenció és que el cotxe vagi més a poc o que el vianant doncs, també pugui gaudir d'unes dimensions una mica diferents. I això aplicat a tots els altres carrers, això són seccions on veureu els arbres existents i l'increment d'arbres que es proposa. Aquesta seria una secció tipus i aquesta és la mateixa idea portada en el carrer Amor. El carrer Amor, doncs, que té tot el davant del centre cívic, una mica més singular, on aquesta, necessitem també que el pas de cotxes de servei, de bombers, etc., però sí que la idea és de col·locar aquests arbres i zones d'estada propers aquí, de manera que, tot i que en casos d'emergència puguin passar els cotxes, intentar crear l'espai de plaça, no? Dintre de la linealitat del carrer, aquests escocells grans i aquests canvis de paviment han de fer que la forma lineal s'esborri una mica i la sensació sigui d'uns àmbits d'estada més agradables. Això és l'aparició de més arbrat. La secció tipus, aquí no hi ha cotxes. El carrer, el passatge Feliu, per compliment de totes les normatives i per l'amplada que té i les característiques que té, només permet la col·locació d'una, o sigui, és una plataforma única, tot a nivell, tot és el mateix material, però hi ha un àmbit destinat exclusivament als vianants, que seria el lateral, i una part central destinada a la circulació rodada, evidentment, plataforma única i, per tant, prioritat de vianants, però la normativa no permet ni col·locació d'aparcament ni col·locació d'arbres. O sigui, aquí les dimensions, un cop analitzat tot, no permet. Aquesta seria una secció. I el carrer Alarcón és el carrer que té més varietat aplicant la mateixa normativa. Des del tram superior, on es poden incrementar els arbres sumats, aquests arbres interiors, però en canvi, per tant, i mantenir tota una vorera d'1,5 metres, també tot sempre a plataforma única i el mateix material, però
un espai reservat als vianants d'un metre i mig tot, que permeti l'accessibilitat i una vorera d'un metre en l'altre lateral, doncs en alguns espais permet la col·locació d'arbres i algun cotxe aparcat perquè la normativa, o sigui, les amplades que s'han deixat a banda i banda i la distància entre places i tal ho permet. D'altres, el que fa la proposta és aprofitar tots els arbres que hi ha per convertir això sí en un espai de carrer ample, més de plaça, molt, aprofitant els arbres que hi ha i col·locant alguns més perquè s'assumi amb aquests escocells grans. I en alguns altres trams doncs, on les dimensions ja no permeten col·locació ni de més arbres ni d'aparcament. Això per trams més curts, aquesta seria l'increment d'arbres al carrer Alarcón i en trams més curts i un altre, veieu aquestes, el traçat dels diferents trams del carrer. La secció... I aquí una mica exemples, estem a fase d'avantprojecte, això és el carrer Bragança, disculpeu. El carrer Bragança té la singularitat de que està afectat pel nou pla de millora, però sí que, i per tant la proposta el que pretén és ser sòlida, però que tampoc que sigui adequada als temps, diguem-ne, que si en un futur ha de canviar, doncs no s'hagi de malmetre el que s'ha de fer. I per tant, aquí el que es fa és un tractament de llamborda, de formigó, en tota aquesta, en aquesta alineació d'habitatges que es manté, i la resta, una nova xarxa de clavegram i un paviment de formigó, amb unes separacions també de llamborda, que és un acabat doncs, perfectament adaptat, adequat per les característiques del conjunt, però que permet que en un futur, quan el planejament canviï, doncs aquesta franja és fixa i perdurarà i la resta es podrà adaptar i al planejament que hi haurà. I aquests serien exemples del tipus d'acabat que tindria. Aquest és les seccions del carrer Bragança, una secció tipus i una mica de referències de com del tractament aquest de la llamborda de formigó, de com pot ser tractada amb una junta més tancada o amb una junta més oberta i que dona una textura diferent dintre d'una uniformitat de material i de color, que és una mica la mateixa idea aquesta, no? I com aquesta forma d'aquests falsos escocells, perquè evidentment les dimensions requereixen que per aquí circulin els cotxes, però aquest dibuix de grans rodones com si fossin les ombres dels arbres per dissuadir una mica doncs, de la circulació i donar aquest aspecte d'amplitud en el carrer. Sempre però mantenint la normativa, que és l'espai de vial, la circulació dels vianants i l'espai, el màxim d'espai destinat al verd. I imatges de referència d'espais que direu que són molt més grans que els carrers, però jo precisament el que volia era això, que aquesta idea d'amplitud poder-la transportar als carrers de la Clota. Aquests són tractaments de materials semblants en espais d'aquest tipus. Aquesta seria la idea dels escocells, dels arbres, d'aquesta forma rodona que fa que tot agafi una altra dimensió no tan lineal. I alguns exemples que el barri ja teniu, d'espais d'estada, d'on un arbre i quatre bancs en un ombre, doncs són les idees que jo he pres perquè això es pugui portar a tots aquests carrers d'intervenció. I, si no, i aquí s'acaba. Doncs gràcies a la gent de BIMSA. Si us sembla, obrim torn. És una proposta que ja porta molt de temps treballant-se amb els veïns de l'àmbit, però igualment, si voleu, no, doncs un torn com d'aclariment, preguntes o precisions a l'entorn d'aquesta proposta. Jo només demanaria que en el projecte d'execució també s'incloguessin
les, com es diguem, els inicis i els finals dels carrers, és a dir, el carrer Capcir dona a l'avinguda de Vidal i Barraquer, i ja en anteriors consells de barri ja hi van haver veïns que van demanar l'adaptabilitat de les voreres de Vidal i Barraquer. Doncs que ja que estem immersos en un projecte d'urbanització, doncs que també contemplin aquesta, bàsicament aquest, la sortida de l'Arcón a Lisboa. Vull dir que vosaltres, que és normal, presenteu el que és el disseny en si del carrer, però aquestes coses no es parlen, aquí no es parlen en públic, però vull dir que les inclui, sisplau, que ja d'una vegada almenys resolem el tema aquest de l'adaptabilitat de les voreres, perquè ara estan sense els baixantons i la gent gran pues, tenen dificultat en circular. En principi ja n'han parlat, a l'executiu ja us trobareu els problemes i llavors els haureu de resoldre. Gràcies. Hi ha més paraules sobre la presentació? No, se't grava. El problema és que si no, no se't grava. Si no, us aneu al faristol. Veus, així més pràctic. Susurro. Vinga. El tema de les velocitats. El nostre barri sempre, bueno, és el mateix, no? El projecte és molt xulo, però el tema dels cotxes a l'Arcón, si ara ja tenim problemes de la gent que va a tota velocitat, s'havia parlat en algun moment dels guals a les entrades, dissuasoris, els guals que ja sé que no és bonic, però sembla que és l'única manera de que la gent rebaixi les velocitats. El carrer Capcir, carrer Puríssima, segurament... Sí, potser París, Puríssima també us passa... Anava a dir que potser és menys Puríssima, no? De que la gent que fa el trencall per anar a saltar-se el semàfor de la plaça La Clota... Bueno, tot això també ho hem de tindre en compte en aquesta reurbanització i jo crec que si hem de posar els guals potser els podríem incloure amb aquests materials perquè quedin més integrats. Però està clar que a l'Arcón i Puríssima, si no hi ha aquests guals, no, els vianants dubto que puguem gaudir d'aquest espai, perquè vull dir, bueno, ja ho sabem, els que vivim aquí, que com venen els cotxes. No? Alguna paraula més? Doncs vinga. Espera, a veure si te'l poden apropar. Jo era saber el tema d'aparcaments, al final com va quedar també en el sentit de que vam demanar zona verda. Bueno, què més podíem tenir perquè l'aparcament hi haurà menys. Hi ha una diapo que posa, per exemple, el passatge Feliu, que de normativa nou, però deu ser un error perquè després poseu que no hi ha aparcament, o sigui que aquests nou no pot ser, són nou menys. I d'aquí alguns més, és que m'ho vaig mirar a casa així tranquil·lament i vaig dir, aquí no quadra, que per normativa i per no normativa, després al final, hòstia, eren les mateixes places, dic, pues no crec que quadri això. I ens preocupa perquè, clar, hi havia un primer projecte que tots aparcar al camp de futbol, no sé què, bueno, unes històries molt surrealistes per nosaltres, per la nostra bueno, realitat que tenim ara. I era per veure si havíeu trobat solucions a això o s'està estudiant o no, perquè paral·lelament a això dèiem de fer pues, aparcament a Vidal i Barraquer, bueno, no sé, no s'està parlant i no sé si es farà tot, s'acabarà, no hi haurà aparcament i adéu. I clar, si a part ara he vist que, bueno, ara m'entrarà que amb el camp de futbol faran aquest de 150 habitatges que 150 cotxes, com a poc, doncs pues, clar, encara es complica perquè no faran pàrquing, no? Baix, o sigui, serà 150. Faran pàrquing? Ah, mira. Bueno, això, més aquest tema del pàrquing que ens preocupa més d'un i més de dos, perquè, clar, bueno, per ara no s'han donat solucions. Vale, doncs, hi ha alguna pregunta més sobre aquest projecte d'arranjament? Bueno, i a part, una mica quins seran els plaços d'això, perquè aquest projecte jo l'he sentit en els tres últims, ja crec. O sigui, no hem...
dos últims. O sigui, jo això, a mi no em ve de nou en els dos últims. Hem canviat què? Vale, vale. Ara responem. Mira, jo sóc del carrer Capcir i al darrere està el carrer dels Plàtans. El nom, sisplau. Ah, Teresa García. Vale? I al darrere està el carrer dels Plàtans, se'ls suposa que es diu carrer dels Plàtans, però només n'hi ha basura allà. Canyes... I bueno, de tant en tant el netegen. Espera, manteniment és el proper... Sí, és ja, però és el proper dic, punt, ho dic per plantejament aquest del carrer tan bonic, dos carrers molt bonics, i al darrere busques la vida, no? Alguna paraula més sobre aquest tema de l'arranjament de carrers? Perquè després s'intenta... Arranjament de carrers, eh? Bueno, sí, volia parlar també del pàrquing, eh? Carme Cubells. També volia comentar això del pàrquing que ha dit ell. I després els carrers tindran direcció única o com funcionarà? O doble sentit o com serà la circulació? Vale. Molt bé. Doncs ja estem, no? Doncs dones tu resposta i complementen les tècniques? O comences tu? Deixa'm que faci alguna primera. Vinga. Bé, sí, és cert, no hem comentat el tema d'aparcaments i també una altra cosa que va sortir a la comissió de seguiment on vam poder veure prèviament també el projecte i que crec que també és d'interès que ho pugueu comentar en el barri. El projecte inicial, hem vist algun projecte semblant perquè hem canviat de carrer, sí que és cert que portem tot el mandat parlant de l'arranjament de carrers a la Clota. És ben cert també que de la proposta inicial doncs ha sigut modificada perquè es va considerar que els carrers que s'havien de tractar eren uns altres i per això hem anat veient diferents propostes d'arranjament. Aquesta és la primera que veiem en Consell de Barri. No és la primera vegada que parlem que l'estàvem fent, però sí la primera vegada que veiem la proposta ja pel projecte executiu. Aquella proposta inicial no contemplava l'aparcament de cotxes en les plataformes úniques. Aquesta proposta que us presentem avui sí que té la possibilitat d'aparcament en les pròpies plataformes. Plataformes úniques, em refereixo a aquests carrers que no tenen dos nivells de la circulació de vianants i la circulació de vehicles. Crec que en aquest sentit hem agafat part de les demandes que se'ns havien fet. I una altra de les propostes era poder ocupar també una franja d'estacionament a Vidal i Barraquer. També serà possible doncs, que la vorera de muntanya de Vidal i Barraquer es situï aparcament. I això complementarà a part de les places que es perden a l'interior dels carrers arranjats, que al final tampoc seran totes perquè n'hi haurà algunes que es podran mantenir en el propi interior. Després parlàvem de l'adaptabilitat de voreres, que ja has contestat que està inclòs, el tema dels sentits de trànsit, aquest era un dels temes que havia sortit a la comissió de seguiment i una de les possibilitats que ens ofereix el projecte és l'obertura del carrer Amor, és el que baixa i surt a la plaça de baix, doncs Capcir. Doncs l'obertura del carrer Capcir a la part de baix. És una qüestió que crec que el barri ho podríeu comentar i a veure si consideréssiu que és d'interès, doncs jo crec que el projecte també podria permetre la sortida de vehicles per allà i, per tant, menor circulació interna d'aquests vehicles per dins del barri. Els sentits dels carrers no canvien, em sembla, no, en teoria no tenen per què canviar. I el tema de terminis, la cronologia d'execució, això sí que li deixo a l'Eduard, que és el que no me'n recordo jo. Un apunt d'això que parlàveu del carrer Alarcón, la circulació, saps? La velocitat, els cotxes, tal. Precisament la idea de la proposta és de... Ho he explicat més en el carrer Capcir, però la idea és de traslladar tot això al carrer Alarcón, que és aquest material de llamborda, aquest tractament de grans escocells, d'aquestes circunferències que surten dels arbres, tot està pensat perquè la circulació dels cotxes sigui més lenta, eh? Diguem-ne, que no sigui
com ara una via ràpida, sinó que sigui una via transitable, però el mateix material, jo crec que la forma i el tractament ha de, bueno, o sigui, intenta ser dissuasori de la velocitat, evidentment després de bòlidos n'hi deu haver tot arreu, no? Però la idea del projecte és aquest, de precisament portar totes les característiques dels altres carrers a l'Arcón perquè la velocitat es redueixi. I si més no, el mateix material comporta un reduir la velocitat. Vale. Pel que fa a nivell de terminis, clar, és el que us dèiem, que ara mateix s'està redactant l'avantprojecte, que precisament demà hi ha una reunió de seguiment amb tots els agents municipals ja per consensuar la proposta, i es preveu que l'avantprojecte es lliuri aquest mes. Llavors, el projecte executiu definitiu el podríem tenir a l'abril de l'any que ve, del 2018. Després, seguidament, es faria l'aprovació administrativa, és a dir, primer s'ha d'aprovar inicialment, hi ha un termini d'exposició al públic, després s'aprova definitivament, i l'inici de les, es licitarien les obres, i l'inici de les obres podria ser el setembre de 2018. Val? Llavors, per aquest projecte es preveu un termini d'obres d'aproximadament entre 8 i 9 mesos i podria acabar a la primavera del 19. Molt bé. Continuem al següent. Vale, doncs ara sí, el punt del manteniment i dels carrers, que és una qüestió que surt doncs, molt sovint a la clota, fem un punt específic sobre això. Comentes. Gràcies. Bé, a la darrera comissió de seguiment i a petició de la part veïnal doncs es va demanar incloure de nou el punt de neteja i manteniment al barri, doncs per poder fer seguiment també de les actuacions fetes fins ara i per poder doncs exposar quins són els greuges i que encara tenim en el barri i per poder evidenciar quins són aquells punts on hem de seguir insistint en la doncs en el seu manteniment i la seva neteja. Ara com parlàvem de que n'hi ha carrers que no s'arranjaran, no vol dir que no s'hagin de netejar. La prioritat d'arranjament va ser decidida en principi i consensuada entre tots, però la neteja ha d'arribar a tots els carrers. Sabem que és una gran dificultat i per això aquest punt també per poder-ho compartir i poder doncs, a veure si les actuacions que hem pogut fer doncs, han donat en part un bon resultat i quines són les actuacions pendents, si és que segur que sí, si és que encara en queden. Per tant, Àngels, passo la paraula perquè... Jo és que penso que tots els veïns que som aquí al Consell, cada un al seu carrer diria el mateix. Els carrers de la Clota estan bruts. Els carrers de la Clota estan plens d'herbes. Hi ha esbarzers que t'impedeixen el pas per allà on teòricament han de passar els vianants. S'ha convertit en un pipicant a nivell de districte i tots els carrers estan bruts. I llavors, nosaltres, jo sempre he preguntat el mateix, quantes vegades passen a escombrar? Quantes vegades passen a tallar les herbes? Quantes vegades passen a recollir la runa que deixen els incívics pels nostres carrers? I sempre hi ha bones paraules, que sí, que hi ha... I dic, és que això ho heu de posar al programa, de dir, cada 15 dies s'ha de passar pel barri de la Clota a fer neteja. Ja no dic cada setmana, jo dic cada 15 dies. Però és que avui dia no hi és això. Cada 15 dies no passen. Som un barri que som peculiars, per això, perquè hi ha aquesta barreja de natura i urbà. I llavors m'imagino que els encarregats del manteniment i de la neteja, això no és meu, i s'ho van traient de sobre. Doncs, no sé, imposeu-ho des de l'Ajuntament, doncs, maneu que es faci, encara que no els hi toqui. Això pel que fa a neteja i a manteniment. Després hi ha altres temes, que, com per exemple l'aparcament que ha sortit així del no-res, de lo que és la sortida de l'Avinguda de Vidal i Estatut, de l'Avinguda de l'Estatut cap a Horta o cap a la Clota, ha sortit un aparcament que ningú ha demanat i que només és problemàtic. Es va demanar en el seu dia que els contenidors que hi ha al carrer Castellvell es posessin just en aquella vorera. Per què? Perquè els contenidors
porten problemes als veïns, males olors i sorolls, perquè passen a les dues de la matinada a descarregar les ampolles, el que sigui, i hi ha gent que dorm en aquestes hores i que s'han de llevar de matí. Ens van dir, no, no pot ser, no es poden posar els contenidors perquè tapen visuals. I ara va i ens posen els aparcaments cotxes. Els cotxes no tapen visuals. No sé quin és el criteri aquest. Ja, que jo sàpiga, ja se n'han portat dos cotxes, no sé si és l'autobús o qui, o el camió que no pot girar perquè estan posats amb calçador. Ja s'han portat, suposo que si és l'autobús ja us arribarà això, l'assegurança que haureu de pagar. Què més hi ha? Coses d'aquest tipus que sembla que es facin actuacions que no s'han demanat i perquè potser ho ha demanat un altre barri, doncs ens ho col·loqueu al nostre barri, perquè aquí a la Clota es pot fer tot, hi ha espai per tot i vinga. I nosaltres som molt solidaris, però fins a un punt, vull dir, tampoc no s'hi val que a la Clota tot s'hi pot posar. Parlaves de l'hort d'en Marcelí. Ho trobo perfecte que es doni un bon ús. Però tenim una bòbila que allà d'horts se'n podrien fer 50.000. I no, aquest no pot, aquest no toca. I estem suportant els veïns, pues l'entrada, tornen a entrar, tornen a instal·lar-s'hi al seu club particular i la gent entra a passejar els gossos. Si ha de ser així, que es doni via lliure, que s'obrin les portes i que es pugui entrar. No cal fer-ho d'estranquis, penso jo. I segur que els veïns estan d'acord amb mi. Jo parlo per la part de baix de la Clota, la que toca més a Castellvell i a l'Arcón i el camí de Sant Genís i totes aquestes coses. Però és que el que estic dient jo, probablement els de Capcir, els de Mor, els de Passatge Feliu, els de Puríssima, exactament el mateix. El barri de la Clota no es neteja i això no pot ser. Estem pagant impostos igual que els del centre de Barcelona i si al centre de Barcelona passen cada dia a escombrar a la Clota, que menys un cop per setmana. Del tema dels esbarzers, ja sé que ja es va passar la nota, però és que és urgent. El carrer Joan d'Àvila no es pot passar pel tros que hi ha, que per poques zones de vianants que tenim i la tenim totalment envaïda per esbarzers, que no, o sigui, és que no pots passar per cap, bueno, per tot el tros de la bòbila de Joan d'Àvila, aquell de la, d'on hi ha la valla aquella que veu reposar aquell tros. I això no, clar, ja sé que es va parlar que es tenia que fer, però és que això és urgent, perquè és que s'ha de fer ja, perquè és que hi ha molta gent, nens, gent gran, els vehicles, com que saben que tens aquest espai cap allà i no veuen que tens els esbarzers i que estàs anant pel mig i no afluixen. Vull dir que bueno, sí. Després del tema neteja, o sigui, hi ha una falta de neteja, està clar. Segurament, si mirem, sí que passen els de la neteja, però jo crec que no passen. O sigui, ells els veus molt rato, a veure, amb l'escombra, perquè suposo que veuen una magnitud, bueno, fora de lo normal, no és un carrer de l'Eixample, no és un carrer, i suposo que no acaben de profunditzar. I hi ha brosses que tu les veus allà cada dia que ja t'agafen ganes de fer fotos i els sents, però clar, ja anar a increpar el pobre, bueno, el treballador i dir-li, ei, escombra bé, vull dir, jo crec que això és una feina potser d'aquí de seguiment de potser sí que els torns estan ben posats, però realment el tros de Passatge Feliu, del tros de que només és de vianants i camí a de Sant Genís, bueno, jo crec que tots, és que clar, és, o sigui, perquè jo sóc una que passo jo, però sí que al final, sí, és que hi ha brutícies, a més que les veus dia a dia, el qual vol dir que qui està passant per allà no ho està recollint i no són herbes ni terra, que quan plou és veritat que s'acumulen
s'acumulen més herbes, però no... I després el... I el tema de l'enllumenat. Per un costat, aquí al camí Fondo, bueno, al camí de Sant Genís a Horta, falta una bombeta també des de fa temps. Jo crec que també ho havíem comunicat. Són carrers que és el mateix, a l'enllumenat passa exactament el mateix, és que no és el mateix que falti una bombeta. I a Riera Marcelí també en falten dues. Són carrers solitaris, no? Lo següent, si a sobre et falta una bombeta, ja, o sigui, el passatge al terror no fa falta anar a... Vull dir que fa por, vull dir, hasta pels que vivim aquí, pues ja no, suposo que els que no viuen aquí ja ni s'atreveixen. I això, vull dir que jo crec que aquí sempre ho estem dient i sempre és el mateix, enllumenat, neteja i manteniment. És que, bueno, ja és el que ha dit l'Àngel. No, bueno, soc la Teresa i decimos lo de siempre, la limpieza cero, bajes por la calle que bajes, llenas de hierbas, el parque que habéis hablado, hay unas escaleras, siempre están llenas de hierbajos, basura, hay niños, detrás en el carrer Los Plátanos, es una calle, bueno, no lo sé todavía, en teoría en los planos del ayuntamiento es el carrer dels Plàtans, está plantadas cañas, muy amablemente de tanto en tanto vienen a cortarlas hasta la mitad de la calle, bueno, hasta la mitad porque antes la hacían entera, pero ahora solo hasta la mitad. Las tallan y allí es queda toda la brutícia ya. Queda molt maco. Sí. I totes les bosses, tota la basura. Sí, vale. I de bichitos que luego nos dicen que es que alimentamos a los bichitos nosotros. Bueno, soy la Carme. Últimament, a primera hora, bueno, quan vaig a treballar al matí o a última hora de la tarda, es veuen bastantes rates per allà, per matí colorar, hi ha aquells parterres i tot això. I rates grosses. Es fa alguna execució d'algun pla de derratització o alguna cosa així? Bueno, quan vaig al metro a Montbau, pels voltants del Martí Codolar, però peces grosses, Bueno, a veure, jo insisteixo i potser el que les coses van per on diu la Roser, perquè de pas a pas en sabeu que nosaltres insistim molt a serveis tècnics i hem fet això de neteges profundes i com deia l'Àngel l'altre dia, igual calen les neteges profundes però també calen les periòdiques a cada carrer, no? Nosaltres insistim, també ho hem parlat moltes vegades amb el conseller, les característiques peculiars de cara a la nova contracta tenir en consideració aquestes característiques i ho estem mirant. O sigui, això mateix que has dit ara del pàrquing de Lisboa és que ahir ens van arribar fotos de com estava fa, no sé, un mes, fa dues setmanes, que s'ha fet una neteja com està ara. També tenim pendent amb el conseller i la companya que porta manteniment de serveis tècnics una visita perquè volem donar-li dues voltes a com ho fem a Riera al tema de les runes i estem en ello. Ja ho sabeu, estem en ello i estem, a veure, pendent, però insistirem en la freqüència i el que sí que podem parlar un dia amb l'associació de veïns que l'acompanya, no la de manteniment, sinó que l'acompanya que porta neteja aquí al districte. Ella podria venir un dia amb nosaltres, que és la Victòria Promeda ara, ella podria venir i mirar les freqüències, perquè nosaltres insistim molt, però ella, bueno, jo li proposaré i quedar un dia amb vosaltres, amb l'associació de veïns, i mirem les freqüències de pas, si us sembla. Si ha sortit també alguna qüestió més sobre l'aparcament,
que ha aparegut al final de l'Avinguda de l'Estatut, entrada a Horta i la Clota, no és que hagi aparegut, sinó que Guàrdia Urbana proposa, no un altre barri, sinó Guàrdia Urbana proposa que en aquell cordó hi cap aparcament i bueno, d'aquesta proposta doncs, es fa una fitxa tècnica i avança i es generen aquestes places d'aparcament que entenem que són bones per tothom que viu a l'entorn. És una zona de frontera entre la part baixa d'Horta i l'entrada al barri La Clota, per tant, tota la gent que viu a l'entorn era, doncs, les podia utilitzar de manera lliure. Se'ns va advertir a la comissió de seguiment de que potser quan encarava l'autobús i havia de quedar-se abans de la parrilla, doncs no li quedava un prou espai com per generar com per fer bé l'entrada i a més causava una certa inseguretat també als vianants que pretenen passar. Bueno, traslladem aquestes qüestions a Guàrdia Urbana per veure quina és la solució tècnica que pugui fer factible doncs, mantenir algunes places d'aparcament allà, que crec que són bones per tothom, ja que les tenim, i doncs, evitar aquests riscos que pugui haver-hi tant pel gir dels vehicles més grans com per les persones que vulguin creuar i puguin fer-ho amb tota seguretat. El tema de la bòbila, segueixen ocupacions, segueixen havent-hi gossos. També hem fet actuació en aquest estiu per poder desmuntar les paradetes que s'havien fet allà les persones que ja estaven ocupant-lo. És cert, mentre no n'hi hagi una actuació decidida de l'administració i del privat que ha de desenvolupar el pla de la Clota de reordenació, doncs aquell àmbit el tenim doncs tal com està, sense ús. Jo no sé si algun ús a precari que es pugui proposar des del barri doncs, podria ser adaptable a les possibilitats que la Junta de Compensació doncs, es pugui donar en aquell espai fins que no es faci l'execució del planejament. Proposeu, sigueu propositius. No fem morts a la bòbila perquè teníem l'hort del Marcelí. El que no volem és que perdre aquest espai d'hort. No mantenim els usos del Marcelí perquè sí, sinó perquè ja hi eren. Per tant, jo penso que a 20 Hort al Marcelí pot haver-hi altres coses també a la bòbila. No sé quines han de ser, jo crec que han de ser d'interès del barri, dels veïns i de les veïnes, per tant, sigueu propositius amb això i nosaltres buscarem de fer-ho possible. Sobre l'enllumenat, prenem nota. Jo no recordo que ens diguéssiu que a Camí Vell li faltava llum, però si és així, no dubteu, no us espereu a les comissions de seguiment, no us espereu als consells de barri. Tenim tant el correu nostre com el telèfon del civisme, que el recordo que és el 900-226-226, que per aquestes qüestions de petita envergadura, per dir-ho així, doncs tenen actuacions bastant ràpides i com a mínim, si no, estan obligats a donar resposta també i a generar un mecanisme intern que nosaltres també ens assabenta d'aquestes qüestions i per tant, són d'obligada resolució. Vale? A veure si em deixo alguna cosa... Les neteges. Sí que és cert, clar, que es neteja el barri. No és que no es netegi el barri. Puc entendre la magnitud de la tragèdia del treballador quan està allà amb l'escombra i diu amb aquesta arma he de fer tot això, doncs suposo que ha de ser molt difícil. Per tant, les condicions de treball en aquests barris i com es netegen els barris on encara n'hi ha molt d'àmbit per urbanitzar o molta zona forestal, doncs és una de les qüestions que a la nova contracta, com s'ha apuntat, doncs ha d'estar inclòs, ha de quedar reflectit. Ja ho sabeu, encara no la tenim, s'està preparant ara perquè tinguin un any després les empreses que vulguin licitar el concurs del servei de neteja de la ciutat doncs hagin de complir aquestes condicions que des del punt de vista més mediambiental doncs, també ara i d'estructura pròpia dels barris doncs, volem incloure en aquestes contractes. Jo no sé si n'hi ha alguna cosa més, però segur que... I una cosa que sortia, el tema del mal ús com a pipicant de la bòbila, que sapigueu també que això no ho expliquem a la Clota perquè és una actuació que fem a la Teixonera, però com que està relativament a prop, la setmana vinent, si no m'equivoco, el 13 o així, sembla que és la setmana vinent, comencem les obres per fer una àrea d'esbarjo de gossos a l'Avinguda Coll i l'Entorn, el solar que hi ha just a sota els bombers, que no és la Clota, però en tot cas que una cosa que sí que està fent l'Ajuntament és el desplegament de l'ordenança de tinença cívica d'animals, que el que vol és posar espais de la ciutat a disposició de les persones que tenen gossos perquè puguin córrer, perquè puguin jugar, hi haurà un espai de no només a l'antic pipicant d'un tros de terra per anar i fer les necessitats dels animals, sinó que hi hagi ombra, que hi hagi un abeurador, que hi hagi un espai d'agility perquè el gos pugui córrer i jugar,
que pugui socialitzar-se amb altres gossos i això. Aquestes obres comencen la setmana vinent, durant 4 mesos, i la idea també és que a mesura que l'Ajuntament vagi desplegant tots aquests espais, àrees d'esbarjo o zones on els gossos puguin esbargir-se, també anar sent més curosos amb l'ús per part dels gossos de la resta d'espais de la ciutat. Per tant, això s'està fent el desplegament d'aquesta ordenança, que queda aquest espai relativament a prop de la clota. Només una cosa que s'havia dit i no hem contestat, el tema de les rates a Vidal i Barraquer. Bueno, passem nota a l'Agència de Salut Pública, mirem a veure... Com amb la Paqui hem fet, a veure, la Paqui que viu a Braganza, hem quedat amb ella i quan parlem amb el servei de plagues, doncs donem les seves dades i contacten amb ella, queden, venen i hauríem de fer el mateix. Doncs després, si vols, quedem al final, em dones les teves dades i jo demà envio al servei de plagues i ja contacta't amb tu per veure on actuen. Paqui, un momentico. Sin micro no. Si tenéis una, si tenéis una palabra, pedid la palabra, se os acerca el micro. Perdón. Quiero que he hablado yo con ellos y entonces lo echan en el clavagarán. Pero claro, hay muchos huertos. Entonces, ¿qué pasa? Los huertos no echan porque no pueden. El problema del barrio es ese. Entonces, decir dónde es. Pues que en el carrer de detrás, allí, vale. No es un huerto. Pues. Que queden con vosotros y si queréis quedo yo con vosotros. A mí me llamaron y no hubo ningún problema. Pero claro, en la calle mía no hay clavagarán, o sea que no se puede echar. Vamos, no, y ya que estoy, perdona, lo del autobús... Momento, no. Ah, ¿no? Momentico. Estem neteja i manteniment. Del tema del, bueno, del pas de vianants, és que la solució més fàcil hagués estat posar el mateix aparcament a l'altra banda del carrer, perquè el problema quan puges d'Horta sí que tens visibilitat cap a l'avinguda de l'Estatut i sí que veus, però quan baixes de la clota cap a Horta, amb la corba i els cotxes encara tens menys visibilitat i si passen nens, que l'alçada, ja es multiplica el perill. O sigui, si abans ja era perillós, ara encara ho és més. Sí que és veritat que venen més a poc, però no et veuen. A mi em veuen, però clar, jo faig 1,80 m. Vull dir, no, o sigui, la mitja no sóc. I ara és molt més perillós que abans. I aquest pas de vianant l'havíem parlat tantes vegades i d'intentar repetir el semàfor, els autobusos encara ara paren a sobre. Ahir, el diumenge, encara el 45, doble parat en tot el mig, doble. Això vol dir que no pots passar ni per davant ni per darrere. I t'has d'esperar allà a que el semàfor, el tio sí, quan et veu et demana perdó, però dius, joder, és que, hosti, tens el pas de vianants. I tens es paren, la graella no te la trepitgen, però el pas de vianants sí. És que, vull dir, això està agafat, aquest tros de carrer. I la veritat, jo crec que només el mateix aparcament a l'altra vorera, tot aquest problema te l'estalvies i tens el mateix número d'aparcament. I jo crec que a l'autobús no li és problema. I del tema de la bòbila, hi han dos temes més que se m'havien passat, però no m'havia recordat. El tema dels dipòsits. Hi ha l'estructura dels dipòsits, els antics dipòsits d'aigua. Ja teníem el problema que se'ns puja gent, nois, a dalt, a passar a passar la tarda allà dalt, que és un perill ja immens. Però és que ara a sobre, l'altre dia, vam tenir que cridar l'atenció a una gent que estava desmuntant ferros de l'estructura, amb la qual cosa una estructura que ja és dèbil, perquè té uns palets super... Vull dir, unes potetes molt dèbils, si a sobre estan traient ferralla, això és un perill
però imminent, jo crec. Vull dir que això, una ventada forta, si es puja algú a dalt, tot això, sí, el de la bòbila és el responsable, però el de la bòbila, bueno, pues ja sabem com té tot aquest espai, que una cosa és que t'entrin els gossos, però clar, això ja, aquí ja hi ha risc per les persones, per les que es pugen, però també pels vianants que passem per allà al costat, perquè si aquesta estructura col·lapsa, vull dir, pillarà més d'un. I l'altre tema de la bòbila és que en un moment donat, per intentar que l'aigua, evitar que anés cap a sortís, no sé per què, per la porta, l'antiga porta de la bòbila, es van posar com uns plàstics a sota per evitar que l'aigua, quan plou, sortís per allà. No sé per què, però ara el problema és que es queden allà tota, bueno, com una bassa, i aleshores quan ja surt és una riada d'aigua els dies que plou fort, que és impossible creuar des de la vorera de l'Arcón davant del bar del Racó de la Clota cap a l'avinguda de l'Estatut per Joan d'Àvila. No sé si els veïns que passeu per allà quan plou, vull dir, l'aigua passa quatre dits de... Vull dir que s'hauria de fer o intentar fer un petit canal o alguna cosa, i treure tots aquests obstacles que hi ha dintre a sota de la bòbila, o sigui, de la porta de ferro de la bòbila, que es van posar en un moment, no sé exactament per què, perquè ens vam queixar potser que sortia l'aigua de tota... Perquè la plataforma, és veritat, es va construir una plataforma per les obres dels dipòsits, que la baixada de les aigües d'aquesta plataforma o venien cap allà. No sé si ara no venti les construccions que hi ha allà dintre, si l'aigua funciona igual, però és que val més que quan, o sigui, que quan plou, doncs, bueno, l'aigua baixi normal, però és que, o sigui, ha parat de ploure i allà segueix baixant una riada d'aigua unes quantes hores després perquè s'ha quedat allà parada. I bé, això era tot. Bé, bueno, allò dels incendis ja és un clàssic, ja ara portem una temporadeta una mica més, potser una temporadeta vol dir 3 o 4 mesos, una mica més tranquils, però sí, cada equip, i sí que, bueno, veu fer la neteja. Ha quedat el contenidor a dintre, ja dintre de la bòbila hi ha un contenidor amb deixalles i coses que veu estar traient. Això em sembla que encara hi és, no, Àngel? No sé si tu l'has vist. Que a veure, no molesta, però dius, ostres, ja que s'ha ficat en un contenidor, emportem-se'l, no? Vull dir, no... Clar, que no deuen saber és per bon... Vull dir, clar, està tot ballat, no? Sí, no sé. Aquest tema em sembla que ha sortit... Sí. No, res, lo del parc, lo d'aquestes places d'aparcament, o sigui, penseu que Guàrdia Urbana és qui proposa l'actuació, sempre Guàrdia Urbana ho fa tot amb criteris de seguretat, o sigui, que són ells els qui s'hi fixen en això. En tot cas, recollim aquests indicis de mal funcionament que ens dieu i no hi haurà cap problema perquè, de fet, o sigui, a veure, hi ha espais on s'elimina aparcament perquè és necessari per a altres usos. En aquí, si podem habilitar-lo, doncs s'habilita i punt. En tot cas, si funciona malament, es pot moure a la vorera davant, retallar-lo, passem nota a Guàrdia Urbana i mirem com ho fem. I sobre el tema de la bòbila, merci per apuntar-lo de l'estructura, és que això... Encara que sigui de la Junta de Compensació, comentàvem amb el conseller, serà necessari treure-ho d'alguna manera perquè acabarem tenint un problema. Obrim, doncs, torn de paraula amb altres temes. Jo em disculparé perquè he de marxar a una entrega de premis a botigues del districte que han guanyat, entre altres, no? Doncs han guanyat algunes botigues del districte, i en els moments que estem està bé, doncs, poder recolzar el comerç de proximitat. En tot cas, doncs, quedeu en la resta de membres del govern i comencem a fer les preguntes que no entraven a l'ordre del dia. I merci per l'assistència a tots. Bé, doncs passaríem... El darrer punt, que és aquest torn obert de paraules,
on, ja sabeu, al principi recollim també preguntes i aquestes peticions per escrit, però igualment sempre obrim també el torn a aixecar les mans i si no s'ha dit, si encara no hem dit alguna cosa de la Clota, doncs poder-la dir. Però per escrit ens havia demanat la Teresa Oliva, la Teresa, la senyora Teresa, del carrer Sant Cebrià, que volia parlar sobre el... Doncs això, manteniment de l'enllumenat de Riera Marcelí, que era també el tema que... El cruçat de la Riera Marcelino a Sant Cebrià, que és l'única casa que hi ha allà, pues falta una bombilla i a Sant Cebrià una i a la continuació de, a baix, a la Riera Marcelí, al camí Sant Cebrià, falta una altra, dues. I és en el cruce de la casa... Digues, allà no falta la és el pieza cru... perquè jo les compro cada dia. No, jo al meu carrer me les compro jo perquè diu que no hi és. Però a la Riera les compren. El dimarts, el dijous i el dissabte. Això sí, passa cada dia. Jo vam netejar-ho tot. A mi em va caure la valla, me la van canviar. Aquella noia va venir a mirar-ho. Tot va anar molt bé. Estic contenta. Però les bombilles no em deixen passar a la nit. Ja que és molt solitari allò, i només falta que no hi hagi bombilla. Gràcies, senyora Teresa, s'ha passat perfectament. Em sembla que ens queda molt clar que ens falten bombetes al carrer Sant Cebrià i a Riera Marcelí i que és necessari per vostè que hi siguin, per vostè i per tothom. Hi ha algú més que vulgui agafar la paraula? Jo vull preguntar, quantes vegades han vingut els bombers? Una vegada, quants bomberos no hi havia? Antonio, quantes vegades és la pregunta? Han vingut totes les vegades que n'hi ha hagut un conato d'incendi. Bomberos no, sis cotxes. Que els bomberos no porten a CES, Sembla que... Senyora Teresa, la Teresa també volia parlar. Feu-li arribar el micro. Ai, senyor. L'última vegada vam parlar de la xarxa d'autobusos i de canviar el número al que puja per la carrer d'Isboa quan baixa, ficar una paradeta allà cerca de la plaça La Clota. Encara no heu dit res. Sí, sabem de quin ens parles. Ara contestem. N'hi ha alguna qüestió més abans d'entrar a respondre? El teu nom, sisplau. Hola, Sam Sen. Referents a això que han dit... El teu nom? Com et dius? Joan Parra. Dic, apuntant això que han dit que n'hi ha rates, vull dir que també han hagut porcs senglars, ja que han arribat fins aquí. Han arribat fins al parc davant de l'ambulatori. Perquè s'han vist les marques. I bueno, hi ha gent que m'ha dit que els ha vist. I després una altra cosa que veig que no s'ha parlat, dic que sobre el cablejat que n'hi ha de la llum en postes de fa 50 anys, això està previst fer alguna cosa? Perquè ja és, és una telaranyera que n'hi ha aquí. Bueno, això que ha dit és bo. Però normalment ja es va posar un cercle o un quadriculat, està a l'internet entremig i estan malament posats i de vegades jo l'altre dia li vaig estar dient. I sobretot que no treguin els seus, perquè estan en internet.
És veritat o no? Vosaltres teniu a l'internet. Pues, bueno, a dalt, pujaven cap a dalt. Però de què ens parles, Antonio? Qui pujava cap a dalt? No, no, on estava la porta, però i era de ferro tot, hi ha de ferro tot, eh? I hi ha una esplanada. I allà els nanos i les nenes de 14 a 16 anys o més o menys pujaven i vale, deixa aquí la història. Ens podem imaginar al final. I es podien matar. I escolta, i escolta, després s'estiraven perquè no els veiessin. I saps què feien? Sí, deien, pujàvem nosaltres, baixeu si duem nosaltres o si no passem els bombers. I llavors sí que fotien. Ara sabem per què venen tant els bombers. Sembla que n'hi havia una paraula també per aquí. Teu nom? Gràcies. Soc Eduard. A veure, aquí al carrer Alarcón, a la Vaqueria, hi ha una, com diria jo, una palometa de la llum, o sigui, que està enganxada a la façana, una de les façanes de la casa, vella, i té una tensió bestial que el dia menys pensat pot crear una desgràcia. O sigui, allà hi havia hagut un, bueno, no sé si encara hi és, una espècie de placa de ferro colat, no de ferro de planxa de ferro, no, de ferro colat amb un ganxo que és on està enganxada tota la tensió dels cables que van allà. No hi ha cap poste, està directament amb una façana de la casa i amb una zona molt alta que no pot aguantar tanta tensió. Llavors, una part d'aquesta placa que estava encastada a la paret ja va caure, que va caure a baix, a terra, la vaig recollir jo a trossos. El dia menys pensat, allò, amb una ventada, pot arrencar i fer una desgràcia. O sigui, és un perill tremendo. I si no, que ho vegin els bombers, perquè és que jo ja m'he queixat alguna vegada, però ningú fa cas. Jo, una vegada que vaig veure uns de la FECSA, els hi vaig dir, però clar, poder no era el canal, però s'hauria de mirar això perquè és un perill tant per la casa com pels vianants i per la instal·lació. O sigui, hi ha molta tensió allà. Hi ha molta distància entre un... Entre un és el 7-9. De l'Arcón. A l'Arcón. Veureu que hi ha allà aquest problema. És un problema. Perquè això ja fa molts anys que està així i el dia menys pensat caurà. Per favor. Doncs si no n'hi ha cap més paraula, intentem respondre alguna cosa. Sobre, començo pel final, sobre el que ens deia l'Eduard. Gràcies per advertir. Sí, la millor manera és que quedi registrat en algun lloc per poder fer seguiment de la queixa. Nosaltres en prenem bona nota. Si és una qüestió de seguretat, suposo que no només nosaltres es mourà ràpid, sinó també el propietari de la xarxa. Un moment, és que el que anava a dir és que, perquè intentant respondre, que n'hi ha molt cablejat en el barri, n'hi ha molt cable penjant encara i n'hi ha molts postes que, a més, dificulten la mobilitat. Sí, no és exclusivitat, no és singularitat de la Clota. Això en tenim, per desgràcia, la major part dels barris i els cascs antics amb aquestes circumstàncies, sobretot aquells que no s'han fet arranjament i renovació dels carrers. Aprofitem també aquests arranjaments, els que avui us hem presentat, per soterrar tot aquest cablejat. Que es faci fora d'aquests àmbits d'actuació, de quan l'Ajuntament proposa fer arranjaments de carrers, doncs és més difícil, perquè les companyies titulars d'aquests serveis doncs no ho executen de motu propi, si no n'hi ha doncs una obligació per part de l'Ajuntament a l'hora de fer aquest arranjament, o que algun privat es faci també i hagi de fer l'entrega
de la part pública i llavors a soterri en aquell tram. Per tant, seguim vigilant les qüestions que són més de seguretat, com quan cau algun cable que ràpidament ens aviseu i intentem ser ràpids també nosaltres a avisar els serveis perquè retirin i tornin a condicionar l'espai, doncs aprofitem aquests agranjaments per fer aquests soterraments. Rates i porcs senglars. El tema rates ja ho hem comentat. El tema porcs senglars, doncs, benvinguts al món dels animals. Vull dir, estan baixant... La mañana yo lo veo. Ya tuve el otro día uno frente al coche. És cert, és cert. Que creía que era un perro y se le cruzó. Estan baixant de la muntanya cap a la ciutat. Això no... També és cert que des de l'Ajuntament, doncs, es fan diferents accions per poder controlar el número d'animals que n'hi ha a la muntanya. Aquestes accions s'han fet al llarg d'aquests darrers mesos amb diferents punts de captura en els nostres barris, sobretot a la part per sobre de la ronda, que és on es fan les captures mitjançant una tècnica per acostar-los a un lloc i després doncs, poder-los agafar tots a la vegada. I això el que ens ha dit és que aquestes actuacions fan que n'hi hagi hagut menys incidents en senglars que l'any anterior. Ens indica això que anem per bon camí? Doncs no ho sabem encara perquè tenim poques dades per poder-ho avaluar, però sí sabem que n'hi ha hagut menys incidents i per tant seguirem amb aquesta línia de practicar captures en els moments adients de la temporada per veure si la seva... quan s'acosten a la ciutat, doncs sigui amb una incidència menor. Sobretot no els doneu de menjar. No són animals domèstics i, per tant, no els hem d'alimentar nosaltres. Tenen els recursos propis per poder-ho fer a la muntanya, que és el seu espai. No sé si d'això alguna cosa més després l'Eduard ens voldrà dir. Ens demanau sobre el 112 i el 185 i què faríem amb aquesta línia, que si la desdoblàvem i tal. No, és val. Ai, perdó, era sobre l'UV15. Perdoneu, que havia putat... No, el que ens demanava la Teresa era sobre el 185, llavors? Nosaltres dubtàvem si era sobre la parada de l'UV15. Bueno, doncs us fem dues explicacions. 112, 185, seguim treballant pel desdoblament de la línia, tenim ja propostes per poder-ho fer... Sabem quins recursos necessitem per fer-lo i estem acabant de quadrar amb els barris on hi ha més pas d'aquests vehicles, doncs quin és el trajecte definitiu. No ens queda gaire per poder tenir això doncs, ja quadrat, és la quadratura del cercle amb interessos de diferents barris, però creiem que ho podrem solucionar amb el desdoblament de la línia i, per tant, un millor servei. El 112 serà el vehicle que passarà per les vores de la Clota, vale? Que és el que anirà de Sant Genís. El 112, el mateix que n'hi havia abans de la unificació de les dues línies, doncs quedarà pràcticament en la mateixa trajecte que tenia anteriorment. A veure si em deixo alguna cosa. Em deixo alguna cosa? Un segon. Hi havia una demanda que era que les parades respecte a la Clota no estaven ben connectades, la Clota amb el carrer Lisboa on hi ha les parades. Aleshores, aprofitant aquesta reformulació de la línia que ara explicava el Víctor, ara tenim pendent acabar de veure com queden les dues línies aquestes del desdoblament, és a dir, recuperem el 112 i 185 com estava fa uns anys. El 112 farà el servei de Sant Genís fins a Horta i el 185 la resta del recorregut i fins a l'hospital, diguem. Això és el que volem és aprofitar per veure si podem millorar la ubicació de les parades aprofitant que fem tota aquesta divisió de la línia en dos. Però estem pendents d'acabar de traçar el recorregut. Per exemple, el 112 hem parlat de que s'acabi el mercat d'Horta, però encara està pendent veure on s'acaba ben bé, perquè abans, si ho recordeu, entrava a plaça Eivissa, però ja no pot fer la volta a plaça Eivissa perquè la plaça Eivissa ja no fa la volta. I per tant hem d'acabar d'ajustar. Aquests detalls d'ajust més fi són els que estem pendents i una de les demandes que també volem mirar si és possible millorar la connexió de la Clota amb les parades, això ho tenim recollit.
no sabem com acabarà, però la demanda la tenim clara i mirarem d'intentar facilitar l'accés a l'autobús de la Clota. Sí. I responc l'altre. En principi no està previst que el B15 arribi fins a la plaça de la Clota. Nosaltres ho vam plantejar i, de fet, la resposta és que en la nova xarxa el plantejament és que totes les línies vagin rectes. I, per tant, la volta aquesta que fa, que ja era una excepció entenent que la Teixonera, la Clota, intentar donar un millor servei i part de Vall d'Hebron, però que no volien ampliar l'excepció que ja van fer. Vale. No, però ara no digo ahora, digo ahora. Insisteixo en el que ha dit el Pau, nosaltres hem portat la proposta, la defensem davant de mobilitat quan parlem a nivell de tota la ciutat, però n'hi ha uns criteris prioritaris també que a vegades fan que els de més territorials no estiguin per sobre. Jo, si no n'hi ha res més, l'Àngels vol dir alguna cosa més, com a vicepresident del Consell, a més, té sempre la paraula. No. Que ens ho deixàvem. A la comissió de seguiment vam treure el tema de la valla del carrer Alarcón, la que va tirar a terra el cotxe i... Vale, era a veure com si havíeu mirat alguna cosa. Doncs, perquè quedi constància, l'Associació Veïns té loteria de Nadal, si us plau, la Roseta un tal horari, sabeu a quan és el... A 2,50? A 3? A 3? Cada un i es juguen? 2,50. Doncs molt bé. Doncs, i sempre toca. Doncs agraeixo a tothom que hagueu vingut. Moltes gràcies. Espero que hagueu tingut informació suficient i ens veiem a la propera.